Jo no. Jo? No, jo no faltaré l'últim adeu dels catarres a la sala Razmataz, ni de conya. Que va. Visca les sales amb música en directe, si us plau, visca. Nosaltres no ens perdrem el final de gira dels catarres a la Sala Apolo de Barcelona. Caravana que no para! Home, a veure, no fotem riure. Jo tampoc faltaria més a l'últim adeu dels catarres a la Sala Bars. Home, sisplau, faltaria més. Hola a tothom, qui som? El Laumut. I nosaltres tampoc ens perdrem l'últim adeu dels catarres a la Sala Luz de Gas i, a més, visca les sales de música en directe! Sí, senyor! Visca! No em perdré el final de gira dels catarres a la Sala Apolo de Barcelona. Jo no em perdré l'últim adeu dels catarres a l'Heliogàbal. Penya, nosaltres no ens perdrem... No ens perdem el bolo de comiat temporal, esperem les catarres del Razmataz i visca les sales de música en directe que fan que tot això sigui possible. Bravo! Vinga, Ciao! Nosaltres tampoc faltarem a l'últim adeu dels catarres al biquini. Fins sempre. Jo no faltaré a l'últim adeu dels catarres a la sala Apolo. Jo no em perdré l'últim adeu dels catarres a la Razmataz. Ja tardeu. Jo tampoc faltaré a l'últim adeu dels catarres a l'Heliogàbal. Però com us penseu? És que de debò, sou uns ignorants, sou uns insensats, uns insensibles. Com voleu que jo falli a l'últim adeu dels catarres? I a més a nivell familiar, a la Sala Bars. De debò, feu-vos-ho mirar. Jo no em perdré l'últim adeu dels catarres a la Sala Apolo. Jo no faltaré l'últim adeu dels catarres a la Sala Razmataz. Hola família, som l'equip d'adolescents.cat. Nosaltres també serem a l'últim adeu dels catarres a la Sala Luz de Gas. Adéu! Ens veiem allà! Adéu! Ens veiem a l'últim adeu dels catarres a la Razmataz. Família, els catarres a la Sala Bars per celebrar el final de gira. Jo no me'l perdré. Bones famílies, som Espencat i nosaltres no anem a perdre'ns l'últim adeu dels catarres a la Ras i a l'Apolo. Jo de vosaltres no m'ho podria. Què tal? Som tot l'equip del matí, la mare que el va parir de Ràdio Flashback. Com esteu? Nosaltres tampoc ens perdrem l'últim adeu de catarres a la Sala Razmataz. Nosaltres també hi serem. Anem a l'Apolo, no? No, a la Bikini. A l'Apolo Bikini. Bueno, jo què sé, serà per Es deia Celeste. Celeste? No? No, la Bikini. Mira, ni la Bikini ni l'Apolo ni res. Anem a la Sala Bars, que també ho fan. Ah, va. Si serà per concert dels catarres. I tant. Catarres, molta sort, ens veiem! Gràcies! Però serem autèntics huracans.